El nostre departament, en el que treballem 7 persones, és un departament molt intern, que té molt poca visibilitat pública i molt poca visibilitat des del punt de vista del visitant, però el que fa és gestionar tots els recursos que entren en forma d'ingressos en el museu i surten en forma de pagaments a proveïdors, en forma de contractes de personal, en forma de tots els serveis que es necessiten per fer funcionar el museu. El departament s'estructura en 3 subdepartaments o en 3 àrees. Una gestiona la part més financera, gestiona tot el que són els ingressos que entren al museu en forma d'entrada, en forma de venda de llibres, de publicacions que s'han publicat al museu, en forma d'activitats. Gestionem tot el que és a les reserves, estem en contacte feedback amb aquest departament. Gestionem tot el que és pues, això, no? Els cobraments, les incidències que puguin sortir del dia a dia, tant efectiu com amb TPV. També gestionem l'emissió de factures que demanen els visitants. Un altre dels punts principals del departament és la gestió de recursos humans. Hi ha una persona encarregada de tot el que és la selecció del personal que treballarà al museu, i després de la gestió de les nòmines, del suport als treballadors que estan treballant en aquesta institució. I per últim hi ha una tercera pota, que és també fonamental perquè estem parlant d'una entitat que és pública. Les persones que estan a contractació i serveis jurídics, el que tenen com a missió garantir que tota aquella activitat que es porti dintre del museu s'ajusti a les normatives públiques que el regulen i, a més, que tots els contractes de serveis que necessita el museu per funcionar, ja sigui l'atenció al públic, la seguretat, grans contractes de neteja, etc., es facin sota el procés de contractació pública de forma que es garanteixi que tots els proveïdors estan en les mateixes condicions d'accedir als serveis del museu.